Antes de passar a preguntes de regidors, la regidora d'Urbanisme farà la declaració dels 3 punts que no quedaren clar en el ple passat. Referent a la construcció en el carrer del Salvari Barroco Gil, hi havia alguna de les preguntes que, per cert, jo no l'he localitzat. En la documentació que m'ha passat deu d'haver votat concretament el que va ser en si la pregunta. Però el tema d'esta obra és una obra que estava molt paralitzada, entonces se tingué contacte amb els promotors i han demanat una pròrroga. En tal moment es va sol·licitar que actuaren sobre l'execució de la cera perquè estaven entonces treballant allí fent les ceres del carrer del Calvari. Ens van indicar que el pressupost era de 1.855,43 i que si l'Ajuntament, per la nostra part, en un principi podíem veure que tindria un cost menor. Se posarem en contacte amb l'empresa que estava executant les obres i, com tenien depositat un aval per 1.668,24, van donar el vistiplau en fecha 7 de febrero del 2012 perquè fos esta empresa la que executara la cera. No sé si queda clar perquè jo no puc llegir en si la pregunta que van fer. La feu la empresa en l'import de l'aval depositat per l'obra. No sé si ho he dit, que en 1.668,24. Després n'hi ha unes altres contestacions que vaig a limitar que segurament a llegir els informes d'urbanisme sobre les memòries valorades que un dels tècnics presenta i pareixia ser que no es considerava que era suficient el que fos aquesta persona el que les firmava. Sobre les obres de núcleos 2011 en el Centro Social de Roja, informe técnico, por la alcaldía se solicita informe sobre las obras ejecutadas dentro del plan de núcleos del ejercicio 2011. A la vista de lo indicado anteriormente, el técnico suscribe e informa. Según se hacía constar en la memoria valorada, continuando con el acondicionamiento de dicho centro social, se pretende acometer durante el plan de núcleos 2011, fase 9, las siguientes obras. Básicamente se trata del reacondicionamiento de la zona de juegos infantiles y jardines, ya que desde que se realizaron estas obras en otras actuaciones, estas se han deteriorado de tal manera que necesitan un reacondicionamiento en el pavimento protector del corcho y algunos juegos. Se pretende también realizar el cambio de iluminación exterior del edificio, es decir, dentro de lo que es el recinto del centro social, incluidos los jardines, mediante la sustitución de las actuales por colocación de luminarias a base de LED, obteniendo de esta forma un ahorro energético. Por otra parte, y aprovechando que este año la Diputación Provincial de Valencia nos ha concedido una subvención total de 30.000 euros, mayor a la de otros años, vamos a realizar también otras mejoras en dicho centro social, consistentes en, por una parte, realizar la sustitución de la línea repartidora de suministro eléctrico al edificio para poder separar los cuadros generales de distribución y de protección de las 3 áreas o locales del centro y poder controlar de forma individual el consumo eléctrico de cada uno de ellos. Por otra parte, realizar la impermeabilización de las azoteas mediante la colocación de una lámina autoprotegida con revestimiento mineral, ya que por el paso de los años ya existen algunas goteras. Y por último, y muy importante, realizaremos la colocación de una depuradora en la red de saneamiento horizontal existente, ya que en la actualidad la red vierte directamente a la acequia que pasa por el linde de la acera de la fachada, consiguiendo de esa forma cumplir con las exigencias legales del control de vertidos. En el presente informe se hace constar las obras realizadas se han llevado a cabo según lo previsto en la memoria valorada con las siguientes excepciones. Se tenía previsto realizar una zanja para poder soterrar la línea repartidora eléctrica desde la centralización de contadores hasta los cuadros generales de distribución, porque en principio se creía que la manguera, al ser de mayor sección que la actual, no cabría por el tubo existente, pero ha sido necesario realizarla.
A cambio de esta partida no ha sido necesario realizarla, perdón. A cambio de esta partida se han realizado los siguientes trabajos. Se han recortado algunas raíces de uno de los árboles donde se ha ubicado la depuradora, puesto que estaban invadiendo el subsuelo para soterrarla. Se ha realizado la instalación de riego por aspersión de la zona jardinada y se ha replantado toda la zona de césped, puesto que en poco tiempo han tenido que ir la cuba limpiadora para desatascar embozos del colector general de salida existente. Se han tenido que realizar 3 catas para ver el problema de dónde podía venir, averiguando que la última arqueta de entronque de los desagües del centro se ejecutó así cuando se realizó el edificio. Esta tenía más profundidad que los desagües, creándose un pozo más profundo que estos, siendo el posible causante de los embozos. La solución fue rellenar con hormigón el pozo hasta el nivel de la cara inferior de los desagües y dejar una trapa de registro. La realización de estos trabajos no ha incrementado en absoluto el presupuesto inicial, puesto que valoradas las partidas se correspondía prácticamente con la partida anulada. No se ha sustituido todo el pavimento de corcho de la zona de juegos, ya que eran 2 zonas diferenciadas, y consultado con la empresa instaladora de la misma, se señaló que podía sustituir independientemente, logrando la finalidad pretendida, que era reparar la zona deteriorada. La sustitución de toda la zona hubiese tenido un coste total mayor de 6.000 euros, que es lo que costó en su día, que el único resto de obras realizadas excedía el importe de la asignación concedida. ¿Cómo? Eso te data del día 6 de septiembre. Ya. O sea, pràcticament quan m'incorporia al departament. Núcleos 2012 son 15.000 euros per a Roca y continuem en un altre informe de características similares. Por la alcaldía se solicita informes sobre las obras a ejecutar dentro del plan de núcleos del ejercicio 2012/59 Barrio de Roca. A la vista de lo indicado anteriormente, el técnico que suscribe informa. Según se hace constar en la memoria valorada, memoria descriptiva, el Ayuntamiento de Meliana, dentro de sus funciones de conservación y mantenimiento de edificios públicos municipales y conseguir una mayor eficacia energética mediante el ahorro energético en la población, y en este caso por medio del alumnado público y gracias a la subvención de la Diputación Provincial de Valencia dentro de los planes de núcleos, pretende realizar las obras consistentes en: por una parte, tenemos la realización de una serie de reparaciones o reposiciones que corresponden a lo que es el centro social de Roca, como son el vallado perimetral de la zona anexa al centro, de tal forma que quede totalmente separado físicamente del centro de transformación ubicado dentro de la misma parcela; el arreglar y reponer la arqueta que está dentro del recinto del centro social y donde están ubicadas las conexiones de las tuberías de elevación de agua correspondientes al túnel que pasa por detrás de la parcela; la reparación y reposición del cuadro general de protección dentro del centro social, así como la correspondiente al alumbrado público de la zona. Por otra parte, y siguiendo con una de las finalidades de este ayuntamiento, que es conseguir una mayor eficiencia energética, se realiza la sustitución de las luminarias actuales, tanto las correspondientes al recinto exterior del centro social como de las vías públicas adyacentes, cambiándolas por luminarias de LED, para que de esta forma ir consiguiendo poco a poco una mayor eficacia energética, en este caso mediante el ahorro energético en lo que respecta al alumbrado. En respuesta a la pregunta cuestionada, ¿por qué siendo un tema de alumbrado público la memoria es redactada y valorada por el arquitecto técnico y no por el ingeniero? Se informa que, teniendo en cuenta que se trata de una memoria valorada y no de un proyecto de instalación eléctrica de alumbrado, no es necesario que la memoria valorada esté firmada por el ingeniero. Y prácticamente la redacta Vicent Ros y explica que desde l'any 2001, que quan entra l'Ajuntament, el pla de núcleos i tal està sempre dirigit per ell en consenso en els enginyers o en la part que corresponga d'arquitectura. El núcleo 2012 en el barrio de Noia es, per l'alcaldía també, vaig a la memoria descriptiva. El Ayuntamiento de Meliana, dentro de sus funciones de conseguir una mayor eficiencia energética mediante el ahorro energético en la población y en este caso por medio del alumbrado público y gracias a las subvenciones de la Diputación Provincial de Valencia dentro de los planes de núcleos, pretende realizar las obras consistentes en: se pretende realizar
el cambio de las luminarias de farolas existentes y la colocación de farolas con báculo en una zona donde no existe alumbrado público del barrio de Noia, concretamente en lo que es el vial de la calle Barranquet, mediante la sustitución de las luminarias actuales y la colocación de las nuevas, que serán todas a base de luminarias de LED. Se irá consiguiendo poco a poco la finalidad que persiste en este ayuntamiento, que no es ni más ni menos que ir obteniendo mayor eficiencia energética, en este caso mediante el ahorro energético en lo que respecta al actual alumbrado público. Per la oficina técnica y tal. La memoria era una memoria valorada, pero en el proyecto inicial de lo que va a ser el Camí del Barranquet ja figurava en el projecte el tema de les luminàries de leche. Està a disposició vostra els informes. Vale, pues passem al punt 16, pregs i preguntes dels regidors i regidores. Buenas noches. Yo quería hacer una pregunta al concejal de Obras y Servicios. El pasado mes de septiembre, en los alrededores de la ermita de la Virgen de la Misericordia, de cara a las fiestas, se procedió al plantar una serie de plantas, unas 40 o 50 plantas, más o menos. 300. Pues mira, mejor me lo pones, no las había contado. Aún no había pasado una semana, se habían muerto todas. Todas. Yo he estado pasando por allí durante 3 semanas, seguidas todos los días. Quería saber de quién ha sido la idea de plantarlas en septiembre y el coste de las mismas, porque creo que hay que ser un poquito más riguroso con el medio ambiente y con el dinero público, porque desde luego están desastrosas, no se ha salvado ni una, prácticamente ninguna. Bona nit. Jo volia fer un prec i una pregunta. Primer la pregunta. M'agradaria que se'ns facilitara un informe, però quan dic un informe no vull dir en un fullet, en un quadret. És una cosa molt senzilleta. En xifres concretes sobre subvencions, costos. El cost, o sigui, el que li costa a l'Ajuntament en concepte de subvencions, reposició, desperfectes, neteja, brigades, hores de personal, en fi, tot concepte a tots els departaments, no només al de festes o a l'Institut Municipal, i en tots els capítols econòmics la festa dels bous, vull dir, Setmana Taurina i bous. M'agradaria que en breu, si poguera ser un informe, és a dir, se facilitarà en xifres concretes l'import total. I després el prec versa sobre el següent. Llegim així tots els plens la declaració institucional de... Jo no sé, està en la pàgina web. Era per si això és, vull dir, que com coincidís que és la misma regidoria, doncs sí, no sé, podria estar en la pàgina web, no?, per a que tot el món tinguera molta més difusió. Gràcies. Sí, bona nit. En el ple ordinari de juliol, l'Ajuntament de Meliana va aprovar una moció davant la preocupació dels problemes sorgits en el procés d'escolarització a Meliana en els diferents centres educatius per al curs 2012-2013. El curs es va iniciar oficialment, com tots i totes sabem, el 7 de setembre. Ara estem a 2 d'octubre i ens agradaria que la regidora d'Educació ens fera una radiografia de com s'ha iniciat el curs i quina és la situació real respecte de la petició de desdoblament de primer d'infantil al Col·legi Públic ECRIS per a garantir una ràtio d'alumnes adequada i l'opció lingüística de les famílies. També que explicara si estan coberts tots els llocs de treball de les plantilles docents i si hi ha baixes o vacants per cobrir a data d'avui i els problemes que això puguen estar generant. També de com s'ha resolt el problema de transport i de les beques de menjador, especialment per a l'alumnat de Roca, i si les instal·lacions dels centres són les adequades per les necessitats reals, com ara els vàters infantils del Col·legi Públic ECRIS.
Sí, jo en relació amb la intervenció de la regidora d'Urbanisme, donant compte de les preguntes o temes de debat que van eixir en el ple anterior, sí que voldria ratificar-me en un aspecte. Vostè ha contestat algunes coses, eren coses que van preguntar el bloc Compromís, altres del grup socialista. Jo em cenyiré al que va la nostra preocupació. Insistiré una vegada més. Les comissions informatives, i concretament la d'urbanisme, que sempre ha sigut la més dinàmica, perquè l'urbanisme genera molta temàtica, són necessaris precisament per a informar. Jo el que vaig constatar en el seu moment és que n'hi hagué un projecte inicial, una petició inicial de PEPOS 2011, que incloïa una sèrie de coses, que vist el resultat, algunes coses s'havien fet, altres no, i algunes que s'havien fet potser el resultat no era correcte, perquè algunes cartes encara estan a l'aire, o ara no ho sé, però estaven quan fèiem la formulació. Altres se sorprengueren, com la solució que s'havia donat al cautxú, que se dona l'aplicació en el ple ICE. L'enjardinament també és una cosa que va sorprendre, perquè després de tot el resultat de l'enjardinament no era adequat, perquè si se planta gespa, la veritat és que quan se planteja s'havia perdut la gespa, no havia arreglat o no s'havia fet, o si s'havia fet no ha anat bé. Però bé, el tema no és això. El tema és que l'informe se fa, evidentment, és el que toca ara a petició de la regidora per valorar aquestes coses, i se fa a 6 de setembre del 2012, d'un tema del 2011 que s'executa 2011-2012 a principi. Quin és el tema? Que, com també s'ha dit, és un projecte que se modifica al seu dia. I aquestes modificacions, el normal és que s'hagueren comentat en comissió informativa. No és el cas. Que no passa res. L'únic que vinc a dir-li és que les comissions informatives, com ja s'ha dit moltes vegades, no són només per aprovar o per aportar els temes que van a ple i informar-los perquè així no ho diu, sinó per informar, per exemple, si hi ha alguna modificació, per a veure com ha resultat, perquè aprovem una cosa inicialment, després la realitat és una altra i al final el resultat és el que és, que està justificat en un informe tècnic, us pareix molt bé, però que les comissions informatives també serveixen per a això. I per tant, traslladem al conjunt de l'equip de govern que no es limiten a informar els temes que van a ple. Sé que la regidoria d'urbanisme informa de moltes coses, també ho he de dir, que no són exclusivament de ple, però que aquestes coses que també s'informen. Si hi ha modificacions als projectes aprovats, que també s'informen, que no crec que és correcte. Per tant, simplement matisaré això. Va sorgir precisament el tema perquè havíem de tractar unes coses que no ens quadraven el projecte inicial. Quan diguem el projecte inicial està executat, està valorat, la contestació d'una comissió va ser sí, això està justificat i està resolt. I com no n'hi hagués explicació, en aquest moment tampoc ho pensarem, doncs al final el dubte era això, però dubte resolt, i sí que demanaria que ens facilitara una còpia dels informes. Jo voldria fer-li, antes de que faci la pregunta al senyor regidor, una pregunta al senyor secretari. Senyor secretari, un regidor de l'equip de govern va fer una pregunta a l'equip de govern o a qui que decidir. Turno de robos y preguntas del Pleno. El turno de robos y preguntas del Pleno es una labor de fiscalización a los órganos de gobierno. Por lo tanto, las preguntas que se puedan dirigir por los miembros del equipo de gobierno deberían dirigidos a los órganos de gobierno, no a los grupos de la oposición. Es decir, sí podría hacerlo al alcalde, pero en ningún caso a un miembro que no forme parte de un órgano de gobierno. Moltes gràcies. Pues pot fer vostè la pregunta, si va dirigida a mi. La pregunta. No, que haga la pregunta Enrique. Bueno, simplemente no tengo inconveniente en absoluto en referir la pregunta al señor alcalde. O sea, y me en un pleno on debe ser también. Parece que lo que volem es que se quede especificat todo bien claro, se matise todo, se clarifique todo. Yo estoy de acuerdo en eso, pero también
vull fer-li una pregunta a vostè, senyor alcalde, precisament, perquè diuen, hi ha un proverbio xino que diu que qui pregunta el que no sap és 5 minuts ignorant, però aquell que no pregunta, doncs bueno, crec que és ignorant tota la vida. No vull ser jo ignorant que siga una setmana. Simplement és molt senzilla. Qui és el portador o portadora de la Real Senyora en l'homenatge que se li fa el dia 5 de Sant Mariano? La portadora serà Rosa Balançà. Jo tingui una conversació amb el portaveu del bloc, el bloc tingué una conversació molt amistosa i molt esclar, digué que enguany no volien participar en dur la bandera i que enguany que ve ja parlaríem. Per tant, jo després li diria a la regidora Rosa Balançà i la durà Rosa Balançà. El bloc no pot especificar més perquè no l'ha volgut. A mi la resposta va ser exactament el que jo vaig dir, el portaveu ho pot dir. La resposta ambigua. Exactament. Abans de les respostes hem d'acabar totes les preguntes del primer torn. Ja és una pregunta, ara que toca a mi completar. Falta que acabem tots de fer les preguntes. Però com la nova alcalde... Perdone vostè, senyora Ulla. Si és que li ha deixat la paraula a la boca, perdone. Bé, en el ple anterior vaig plantejar que en la comissió informativa de juny es parlar de les gestions que estaven fent-se sobre el tercer carril en la via que passa per Roca, i es digué que la conselleria valorava que no n'hi havia necessitat de fer un informe ambiental en pensar que això incrementaria el gasto. Però està clar que l'informe ambiental és necessari, tal com se comenta en la comissió informativa, ja que per ahir van a passar trens de 700 a 1.000 metres en un principi de llargària i que poden arribar a 1.500 metres com passa ja en Europa, i que això suposa un impacte important per allà on passen, com és el cas del barri de Roca, per Albuixec, per Puçol i per el túnel de València. Entonces, en la comissió informativa es demana que a la conselleria s'enviara un escrit demanant que es fera l'informe, ja que realment n'hi havia un impacte sobre el conjunt del veïnat per allà on passen els trens. I a més d'això, encara que la conselleria dia que no s'augmentava el trànsit, sí que se va augmentar perquè, a més dels trens actuals, passaran els de mercaderies. I en el ple passat se digué que en este es contestaria i no s'ha contestat. I això és una. I l'altra és que Bloc Compromís entenem que FIMEL, la Fira Comercial i Agrícola de Meliana, és una aposta molt important per la promoció del comerç i de l'agricultura locals que fa que afecte no només al poble de Meliana, sinó als pobles de la contorna, de la comarca, inclús en alguns casos algo més. Entonces, per a això l'Ajuntament ha anat destinant recursos econòmics i sobretot esforços importants, no econòmics, sinó de treball. Es tracta, FIMEL, d'una aposta important per al present i per al futur, més encara tenint en compte la situació econòmica actual. I gràcies a FIMEL i a altres actuacions de la MAC se va aconseguir que Meliana fora el centre comercial dels pobles de la contorna i que inclús se consigueren clients hasta del port de Sagunt, en alguns comerços que ho han manifestat públicament. Lamentablement, això s'ha acabat. En un principi perquè no s'ha apoyat suficientment a FIMEL i en un altre per les obres de l'EPSAR que s'han carregat la possibilitat de que entraren clients a comprar a Meliana. Perquè, lògicament, la zona
o l'eix més important del comerç és l'avinguda on estaven les obres, que s'han retardat moltíssim i no s'ha actuat potenciant i ajudant els comerços a mantenir la clientela. En aquest sentit, Bloc Compromís entenem que en aquesta visió de FIMEL no s'ha fet, en aquest sentit, no s'han valorat els aspectes per potenciar el més possible la fira. I en aquest cas, un fet molt concret és la publicitat, que és necessària per a promocionar-la i per aconseguir la participació tant dels que es posen com dels que ens visiten, que moltes vegades és més important tant una cosa com l'altra. És per això que no s'entenem que s'hagi reduït o s'hagi sacrificat la publicitat en el metro, per exemple, que és el mitjà de transport que vertebra més els pobles de la contorna, de més fàcil accés a Meliana. Tampoc entenem com des de la pàgina web de l'Ajuntament no s'ha fet cap referència a FIMEL, ni abans de la seva celebració per a promocionar-la, ni durant la celebració perquè la gent poguera accedir i tindre ràpidament informació. Ni tan sols s'ha enllaçat la pàgina web pròpia de FIMEL a la web municipal. No s'ha apostat per les xarxes socials, que és un greu error, ja que avui són una plataforma important de comunicació. Finalment, sembla que no s'ha fet la promoció que caldria tampoc entre els ajuntaments de la contorna, i ens han manifestat alguns ajuntaments que no ha arribat la informació de la fira i n'hi ha casos concrets que ens ho han dit. Bloc Compromís pensem i proposem que este tema de la comunicació i la promoció és un aspecte bàsic per al futur de FIMEL, que s'hauria de plantejar el govern municipal, la comissió organitzadora i especialment els diferents tècnics i professionals assignats per a treballar en la fira i també aquells que se contracten expressament per FIMEL. El que està totalment vinculat a la promoció i potenciació del comerç i de l'agricultura local i més en aquesta situació de crisi que estem patint.